Doncs nosaltres hem vingut a parlar del projecte Les Places, que bàsicament consisteix en això: un infant amb una plaça que entra en acció. La idea de posar-nos a treballar al voltant de la qüestió de les places no és pas una cosa gaire innovadora ni gaire sorprenent, perquè avui dia diguem que és un tema bastant d'època, no? Nosaltres treballem a l'Ajuntament de Granollers, treballem a llocs diferents, i de fet som dos, però podríem ser sis, potser 15 ben bé, tècnics que estem d'alguna manera involucrats en el que és l'espai públic, en el que serien les places. I tenim com quatre preguntes d'inici que són potser l'origen de les nostres discussions, perquè ja, quan parlem de places, a partir de no estem d'acord. I aleshores podríem dir, per exemple, aquesta fórmula científica, no? Infants més plaça és igual a joc, infants més places igual a pilotes, infants més places igual a soroll, infants més places és igual a molèsties, veïns més plaça és igual a trobades. Pensem-hi, eh? Som veïns, estem a una plaça, el que fem és trobar-nos amb altres veïns, o veïns més plaça és igual a conflictes, veïns més plaça és igual a activitats nocturnes, és a soroll a altes hores, és a... Podríem parlar de canastes a la plaça, podríem parlar del banc que em queda just a sota del meu balcó a la meva plaça. Un barri més una plaça és una comunitat, o un barri més una plaça és un no lloc, una plaça grisa on ningú hi fa res. No saps per què, l'arquitecte estava orgullós, l'urbanista ho veia claríssim, però aquella plaça no la fa servir ningú i ni de conya genera el que a nivell tècnic anomenem comunitat. I el joc en una plaça és, és una ocasió de creativitat, és una ocasió de creixement, és una ocasió d'alegria, de diversió. Depèn amb qui ens trobem o ens trobàvem, amb aquests temes no estàvem gens d'acord. En Joan està a Serveis Socials, jo estic a Cultura, hi ha companys d'educació, de joventut, ho anirem a explicar una mica més, que el que ens vam plantejar és què hauríem de posar en una plaça perquè generés vincle. Hem parlat de joc, hem parlat de trobada, hem parlat de comunitat, hem parlat de creixement, de diversió. Què hauríem de posar en una plaça perquè generés un vincle educatiu, si parlem dels infants, que és de què es tracta el projecte, un vincle social i un vincle cultural, que és el final del que tracta la nostra feina. Som educadors i des d'aquí volem treballar. Bé, doncs jo us explicaré una de les experiències, un dels processos pels quals hem intentat de resoldre aquest interrogant. Això és un artefacte construït per alumnes de primer de batxillerat de l'Institut Celestí Bellera, concretament el batxillerat artístic, i encara més concretament la classe de volum, que durant 3 mesos, és a dir, durant tot un trimestre, han estat elaborant aquest artefacte. Per elaborar-lo han tingut la presència d'una persona externa, d'un intrus interessant, és a dir, d'algú que ve de fora de l'escola, en aquest cas han vingut de Cíclica, la Marta i la Marina, arquitectes, molt centrats en el tema de l'espai públic, i els hi han fet fer tot un procés acompanyat amb la professora, en el qual han hagut de superar tota una sèrie de reptes, sempre en la clau d'adaptar el currículum de la pròpia assignatura de volum al plantejament del projecte. Van començar per una dinàmica de desitjos, de què els agradaria projectar l'espai, però no es van quedar en els desitjos, sinó que van anar concretament a la plaça on han acabat l'artefacte, a contrastar amb la gent com veien aquesta plaça, com era, què es trobaven, què no es trobaven, quins conflictes hi havia, quines coses agradables hi passaven, si era una plaça d'accés, si era una plaça reconeguda, una anàlisi de l'espai públic. A partir d'aquí, de la combinació de l'anàlisi i dels seus desitjos, molt enfocat a la infància, perquè és un dels col·lectius principals del projecte, van fer una presentació de prototips, en miniatura, ja es veu, i se'ls van presentar els uns als altres. I just després, per qüestions de calés i també una mica de repte educatiu, van haver de fer un sol objecte. És a dir, van sortir uns 12 prototips i d'aquests 12 el van haver, diguem-ne, de compactar en un, i d'una manera col·lectiva. És a dir, no van votar, sinó que van arribar a un consens en el qual van buscar l'objecte que podia recollir moltes de les propostes que hi havia en els altres objectes prototip. I van començar a treballar-ho. Van treballar-ho sobretot amb materials reciclats,
Un dels reptes molt important era el tema del volum. Ells estan acostumats a treballar sobre paper, havien de fer una cosa de volum de veritat, que tingués les dimensions correctes, que fos dinàmic pels nens, que els nens poguessin jugar-hi. Aquí una altra imatge de quan treballen. I també van haver d'encarregar l'estructura del cub a una agent externa, en el qual els van haver d'explicar detalladament, per tant van haver de fer, diguem-ne, un projecte, un encàrrec a uns diguem-ne, de la brigada, concretament. Diguem que quan vam començar amb el projecte nosaltres no teníem ni idea, ningú sabia que arribaríem a aquest punt en el que agafaríem una cosa, un armatost així de gran i de pesat, amb tots els problemes logístics que ens comporta a partir d'aquest punt. No? La idea de que fem una proposta, volem treballar amb els continguts que treballeu, portarem algú de fora que us farà multiplicar les idees i tingueu molt present que això va per la infància, perquè la plaça sigui un espai de creixement, de vida, de cultura, de trobada, i a partir d'aquí a veure on arribem. I en 4 mesos han seguit treballant fins al dia d'avui. És interessant veure que han agafat tots els papers de l'AU, que han sigut els dissenyadors, han sigut els constructors, han hagut de posar-se d'acord, han hagut de, diguem-ne, de manipular material tan reciclat com comprat, i han hagut de resoldre aquests reptes que dèiem, no? Reptes que se'ls han anat plantejant i que un cop tenien dissenyats, a la que s'han posat a construir, han hagut també de superar. No? Vaig una mica ràpid, perquè sí, si no... Sí, passa. Tu. Aquí veieu com ja l'estan acabant, i de fet aquí tornem a la foto una mica del principi. La setmana passada vam fer el final del procés, en el qual vam situar a la plaça aquest artefacte, i amb una escola que hi ha just al davant de la plaça, doncs vam fer una mostra, vam fer una prova de veure si funcionava o no funcionava. Podem veure com aquí els nens comencen a fer de nens, i per tant doncs, comencen a entrar, a sortir, a jugar, i aquí també és on entra la dinàmica del que passa després d'haver-se fet servir, perquè quan la dissenyo l'acabo és molt maca, però quan els nens hi han jugat es comencen a trencar cosetes i tot això, i estaven tots allà, hosti, esteu fent alguna cosa de bo, que té un impacte, que algú utilitzarà, i que per tant també heu de preveure que es trencarà i que hi han d'haver processos, diguem-ne, de manteniment. Aquests serien els tres conceptes amb els quals hem pivotat, i quan ens vam posar a treballar de manera transversal entre tots els equips que d'alguna manera estem implicats en l'espai públic, vam decidir no partir d'un projecte de màxims, anem a definir cultura, i fins que no definim cultura aquí no surt ningú i no comencem a treballar. Sinó que va ser, comencem a treballar i ja trobarem ben bé què és el que volem dir quan parlem de cultura, què volem dir quan parlem de ciutat o què volem dir quan parlem de comunitat, no? Nosaltres ens agraden molt les paraules, són molt importants, ens passem molta estona discutint de dir, escolta, quan dius participació estàs dient implicació, però vols dir, i si comunitat vol dir que és un col·lectiu, o han de venir a fer coses o només han de venir a mirar-s'ho, no? Quan parlem de ciutat, per nosaltres, la ciutat global, tota Granollers, de fet qualsevol ciutat, implica que tots els espais són espais possibles de treball i que és molt necessari que hi hagi aquesta interconnexió entre tots ells. Quan parlem de cultura, quan parlem d'educació estem parlant bàsicament de cultura, inclús quan parlem d'educació de carrer, com és en aquest cas, i per tant, com fer que la plaça sigui un espai per l'art, per la imaginació, que de fet és un espai significatiu i proper pels propis infants, ells són els que estan sempre allà, i alhora com fer perquè això d'alguna manera pugui vertebrar això que anomenem comunitat, aquesta gent que d'alguna manera està en proximitat amb aquest espai físic, però que alhora és un espai simbòlic i que pot arribar a ser un espai significatiu per la pròpia gent, no? Que pot ser un espai representatiu. I de fet, una miqueta enllaçant amb aquestes parauletes, un altre dels temes importants és com intentem de treballar. No té sentit parlar de ciutat, de cultura, de comunitat, d'educació, si no entenem que és un procés obert, inclús que és un procés d'un procés d'un procés, i que a més, en funció de cada un dels agents que acaben dissenyant accions, perquè us hem explicat un exemple, però n'hi ha diversos, doncs cada un té un procés propi, significatiu, diferent, i que s'ha de tenir en compte. Posem la paraula col·laboratiu en aquest sentit de posar en relació, de transgredir, com dèiem, d'agafar aquests espais i obrir les portes, de foradar-los, d'escardar-los, de trencar dinàmiques. A vegades estem tots allà des del nostre saber, des del nostre despatx, quasi diria, i a la que ens situem amb algú que parla un llenguatge totalment diferent perquè ve d'una altra funció professional, no ens entenem. Doncs per això diem col·laboració, perquè busquem aquesta trobada amb l'altre.
permeable també va molt en aquesta relació dels espais, però també de les persones que siguem capaces d'interrelacionar-nos, interconnectar doncs també, no? De construir conjuntament en base a alguns objectius, sobretot en base a un procés i unes idees. Els agents que els tenim classificats així, segurament la imatge més maca seria la d'un engranatge, però podem tenir un primer grupet que seria els treballadors de l'Ajuntament, una sèrie d'especialistes, que són aquestes arquitectes que us deia, i també tenim a la UOC més o menys ficada perquè d'alguna manera algú del món més acadèmic ens pugui anar també orientant aquesta reflexió. Pel que fa als serveis de l'Ajuntament, podeu veure que és molt transversal, que hi ha educació, hi ha serveis socials, hi ha centres cívics, cultura, joventut, obres i projectes, els urbanistes, i també Reconvert, que és un espai cultural de la ciutat. Entre agents de la ciutat hi poden haver-hi des d'un centre obert a la UEC, hi pot haver-hi un esplai, hi pot haver-hi un institut, com dèiem, hi pot haver-hi un artista, hi pot haver-hi una associació de fotògrafs que està en un barri concret, una associació de veïns, etc. Per tant, és molt transversal i, en certa manera, tots estan en pla d'igualtat, construint, dissenyant i realitzant accions en el territori i, sobretot, de cara als infants i als adolescents. Això vol dir que en aquest any ens hem passat un parell de mesos explicant-ho i a veure la gent què entenia i entengués el que entengués, li dèiem sí, és això, fem-ho. I aleshores anàvem veient, perquè es tractava d'anar fent dinàmica i anar creixent. Nosaltres creiem que això té recorregut i per tant no patim gens de si realment han entès el que volíem dir quan parlàvem de no? No és de màxims, és molt de mínims i d'anar sumant. I aleshores això ens ha permès estar un temps anar xerrant, que aquest temps pràcticament ha arribat un punt, vam dir a en Joan, escolta'm, deixem de parlar amb la gent perquè ens estem complicant molt, perquè ara tot això ho haurem de fer, perquè ha estat una acollida molt forta, molt bona, i hem estat durant quatre mesos, diguem que, fent la caixa fosca, treballant amb cada col·lectiu, amb el que ells ens deien que havien entès. Aleshores els direm, i què us cal? I aleshores hi ha hagut alguns, com hem vist en el cas del Bellera, que ens deia, doncs teniu un crèdit sencer durant un trimestre per vosaltres, digueu-nos què hem de fer. I aleshores, uau, doncs són tres mesos de feina, dona per fer el catxivatxe, que ha estat el CUP, que ha estat una meravella. Aquí veieu les educadores dels centres oberts, cinc centres oberts de la ciutat, que durant quatre dies han fet una formació de com elles poden incidir en la comunitat. En aquest cas veiem els nois de la UEC, els nois de la UEC, una anècdota molt divertida és que els hi van donar aquests tubos corrugats i el primer que els hi va venir al cap és fer una fulla de marihuana al mig d'una plaça i bueno, vam dir, si això és el que ells veuen, anem a reconvertir-ho i al final és una mena de sofà en el qual té una mica de forma, però bueno, vam haver de fer un procés. És una anècdota divertida. En el cas del Vallès també ha sigut molt divertit, l'altre dia es deia, ells no estan acostumats a treballar com per un objectiu concret i que tindrà un impacte, i en aquest sentit ho han valorat molt. El projecte tindrà lloc a diferents places de la ciutat, en el qual, com us dèiem, doncs hi ha tota una sèrie de gens implicats, encara no sabem ben bé quins efectes produirà, tot i que portem dos anys previs que sabem una miqueta els impactes, i creiem que en certa manera doncs estem marcant una línia en la qual doncs es superen espais de treball, s'arriba a l'altre, es planteja un treball a l'espai públic en positiu, es posen en relació diferents agents i sobretot els nens s'ho passen bé i també adolescents mostrant als nens com s'ha de jugar.